Per què se'n vagi? Un mes. Un mes. Ah, més gran, eh? De la classe meu a de la classe de Nuri. Oh! Mira, així. Així de gran era la serp? Sí. Oh. Així, i ho ha fet... Molt maco i així. Quina serp, noia. Molt bé. I on la va trobar la mare? On la va trobar? No sé. Al costat de la botiga. Al costat de... una... botiga. No! Qui serà? Totes... Ah, al costat de les pedres. Ah. Pedres, pedres, pedres. I ho va així. I la serp estava aquí amagada? Sí, així. I la mama surt al... com et dius? Així. Així. I... de... La mama es va posar a cridar. I va anar amb la... la gent? No. Va venir. No. Ja hi ha no. Se va anar a dormir. Ah, la mare que treballa a la botiga va sortir perquè... Sortir, la mama està cridant i... i... la... sortir totes... tota la gent? La mare, la mare, totes... senyores, senyores, totes, nens petits, totes, que... aquestes. I saps per què és això? Perquè els set del Marroc són aquells que tenen una cosa. Sí. I les xarques, les nens són xarques. Són molt grosses, les serps al Marroc? Mira, l'han fet la gasolina per cremar-lo i no es crema. Oh, no. Perquè... agafa la pala... I no es nenes i nenes, petit, totes! L'agafen la pala i la piquen amb res. I va marxar la serp? No. Va marxar? No. No. Però va dir molt gana. Això té foc. I es va morir? I foc de munt. Es va morir o no? Foc. Treu la llengua? Sí, més gran. Tio... oh. Ho he dit la teva mare, què és això? Ho he dit, es crida totes. Saps què vol dir el què? Què és el què? Què? Què és el què? El què? El què és que aquest què tinc una... ah, el policia, vol dir? No, una... saps què vol dir església? Sí, sí, sí. La mesquita. No, una cosa així sí. I... a veure, ens dibuix, mira que... una cosa així... sí. Anem, no m'agafin, això me n'avina. Bueno, ja està. Són així... sí. I així... i també. Què hi ha aquí? Me n'avina, ja. Gemme. Gemme. I què és el gemme? Gemme! Gemme, què és gemme? Una cosa... que com es diu? Que saps una església dels marroquins que està... la mesquita, sí. Sí. És això, la mesquita. Un que treballa a la mesqueta. Ah, el que treballa a la mesquita. Sí, ah, que... senyor. El que va a la mesqueta sí. Ens deia gemme. Ah. I el que treballa allà... el que treballa és diu... com es diu? Com és? L'Efrè. Molt bé. Es diu que tens tres nenes perquè aquest L'Efrè... aquest senyor? Aquest senyor, posa't aquí perquè està malalt. Està malalt. Està malalt. I no té diners. No, és perquè jo i la teva mare i totes... doneu, li doneu diners. Diners. I menjar. I menjar, perquè, i necessita per... I roba, totes coses, i després... sí, tot. La mare, i les nenes i nens... no tenien ni diners ni res, ni... li donen... Sí. I quan una vegada que no... està malalt, totes les nens i nenes... saps què vol dir això? Hanazir. Saps què vol dir Hanazir? Hanazir. Ajuda de porcs que... sí.
S'ha amarrat la panxa, sí. I de com el dius això aquí? L'estómac, la panxa... Totes coses ah, tot el cos, sí. Totes coses aquí està, ara. Està ai, malalt. Ai, jo que m'ha sentit que... Per què? Però, ai, és mentida, eh? Lo de pocs. Què és el dels porcs? Que van dir que la gent està malalt perquè no sé de porcs. Ah, no. No, és mentida. És mentida. Perquè que la gent que compren coses. Ah. Perquè en bueno... Sí. Perquè que una comprin... pastilla que val molt. Clar. I que comprin la pastilla. Clar. Això que van dir. I clar. Després... No sé. I què va passar amb aquest senyor? Que era sí. Mort. Es va morir? Es va morir perquè no tenia ni roba ni res. No oh. Tinc roba i va anar amb un altre fer. I els fills també es va morir? Van l'altre. Però t'agafen, no? Totes les islands. Perquè no tenien el menjar i van morir. Ah, tota la família? No tinc menjar, no tinc... Pues, i nos trobem potser va bé, pues que... i nos ho deixem directe a general perquè no t'ha trobat i ningú de mejor. I els nens tenen 10 anys o alguna cosa, no van menjar res de res. Oh, de la seva. Pobres. Però, com que ell bueno, creu del Déu, sí. Diuen que l'ha ajudat. Ah. Jo de sí, totes nens i nenes petits. I va venir un altre senyor? Va anar amb l'altre senyor i no sé, senyor Nier, senyor Nier, a la diners. Aquest sí que tenia diners? Aquest senyor tenia diners, tens una nena es diu, un nen petit es diu, no sé, totes... Que són amics teus? I l'ens un rodant aquí, sense. No sé, són una nena... Com la Samira. Samira. Com la Samira. És la Samira. Samira, una nena... No que era amiga una teva. Nena... Una nena més gran? No, és tu. No, és igual. Més tu. Més petita. Més petita. Més petita. Més petita. Com es deia la més petita? No sé. Nens. Haja. Nen petits. Haja. I nens... M'ha dit el Xavier Mora. Quants? Que m'anem a ser dos quan em sembles. Escolta, Samira. Ai, Samira. Quants fills tenia aquest senyor? Una cosa, vaig néixer a Déu, al Marrà. Ah, sí? Un xai. Escolta, i quants fills té aquest senyor? Quants fills? Nens, nenes, quants? Tres nenes. Tres nenes. Un nen i un nen. Jo, dos nenes. Ah. Perquè tens dos nens, perquè un nen se mou, perquè... Ah. Es va morir. No. Està malalt. Ah, perquè és deficient. Sí. No, és que la boca... No la pot tancar. La boca... Oberta. No puc tancar. I té la boca oberta. Oh. No puc tancar perquè fa mal aquí. Oh, malament. No tinc això. No té. Pobres. No té temps. I m'he posat així. Està així, assegut. No pot caminar. No puc, no puc. Tens una... Va amb una cadira de rodes. Sí, una cadira de una rodes. Una cadira de rodes. I posat així... Un nen... Perquè la teu pare tens diners? Sí. Perquè està tot... Unes joguines de... Té joguines... Ui, sí, ha de ser que no... Unes de joguines... No li ha dit que, bueno, si algú té diners, no pot fer servir els diners, perquè el seu fill sempre diu que jo tinc diners, però no. el seu fill no pot fer res per al seu fill dels diners. Clar, clar. No pot... Jo no vull. No vols anar-hi? No, no, no. Ho direcció, per què? Perquè suari tinc de telèfon. Ah, sí, mira. Deixa-li explicar. Aquella em sap molt, va. Sí. Com és la casa? Vale. I la mama... Que no... A casa farem una foto i després venem i mira I la mala... casa, tinc ai, piscina, sofa, això li... Taules, totes el llit, coses. El llit. I amb això no ho veig, jo no tinc tres...
tinc, i la mama 4. 4? 4 de... com es diu? Com es diu el que... què vol dir? El? Mentrevit. 4. Un de la mama, el teu germà més gran i el teu germà l'altre. Quantes habitacions? Jo, una. Jo tinc una habitació. Una habitació. Per tu, una, molt bé. Oh, que bé. I tinc... És el meu germà. El seu cosí. El seu cosí i... El teu cosí. El teu cosí. El meu. Tens un... una... També ve viure amb vosaltres, el teu cosí? Sí. Ah. Una gràcia invitada. També té una habitació? Sí. Em s'ha de dir en realitat. A veure, tinc un... jo. A quatre... No, quatre! A veure, compta-les. Em s'ha de dir... Deixa'ls-hi comptar, a veure. Quantes habitacions? Em s'ha de dir habitacions. Tres. Una de... Una per tu. Una per tu. Per mi, per mi. I l'altra de... La mama? La mama. I l'altra de teu germà. En l'Issam. I la Issam, el teu cosí. Ah. Jo tinc l'ordinador. També tens ordinador? Molt bé. Tinc totes... No, hola, que no s'ha... Un mam de... Harim Tahan, de que és un vit... Perquè... Perquè un mam... I tu ja saps nedar? I si hi ha xantos, menys de 15 dir-ho. Què té, diu? Que el seu cosiner no riu tant i el seu germà la fa riure. El fa riure. I per això van a... A veure, que jo... Dormen junts. Vam cran. Escolta, espera, deixa'm explicar. Doncs no m'han morir. El seu cosí és com tu. Com tu, una mica. Escolta'm, Samira. No tinc... És molt alt? No tinc... No té? Nenes i... Ah, no té nens, no té fills. No tinc... No té ni dona... No té fills. No tinc... No té, no té fills, no té fills. Uf, estic cansada ara. Estàs cansada. Escolta'm una cosa. L'Issam i el teu cosí dormen junts a la mateixa habitació? Sí. Ah, tots dos. I si guarden? Jo? Tu sola. Molt bé. Quina sort. Quina sort, eh? Que bé. Té por? Té por de què? Sí. Tu sola tens por? I què faràs a la nit? On t'amagaràs? Ah, mira, no va dormir fins que li fa dormir la seva mare. Ve la mare allà al costat. Al costat i després fins que dormi jo i va... I ella marxa. I la marxa i la... I el llum què? I el llum què? Tanca. Tanca la llum. Tanca el llum. Tanca la llum, trobo i dvi... I les ho dic, dvi, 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 t'has despertat, tu? Sí. I després què, ploraves o què? No, plorava. Tu no plores mai. I deixa't la llum. Jo agafa la manta, saps què vol dir? La manta, sí. Així, va anar amb el... com et dius? La mama. Mama. Mama, no tinc nens. Tinc por. Ai. I després... I què ha dit la papa? Què és aquesta nena? I la mama bé? Què diu? Diu que mai no l'he deixat dormir en pau. Mai no l'he deixat dormir. Sempre quan tanca la seva mare la llum, li fa dormir. Quan la tanca la llum i mama. Quan desperta, mama. I què diu el papa? Diu... Què fa aquesta nena? Què fas aquesta nena? No em deixes dormir. No ens deixa dormir.